Han treballat durant 6 mesos per crear l'obra d'art total, l'escenari Un sopar, la funció 12 actes farcits d'experiències per fruir de tots els sentits, i el públic 12 comensals, 12 primeres figures de tots els àmbits i de tot el món. Això sí, tot el que envolta el somni és un gran secret que no es revelarà fins al moment que comenci la funció, el dilluns a les 6 de la tarda. És un sopar on pretenem reunir tot el màxim de disciplines possibles al voltant d'una creació, no? Per crear una emoció. Per mi és una mica el casament entre l'òpera i la gastronomia, com una celebració de les arts en favor de la bellesa i l'emoció. El Frank i el seu equip no deixen res a l'atzar. Cada detall està minuciosament pensat. Cada plat anirà acompanyat d'una música composada especialment per a l'ocasió. Una pista en aquests bonsais s'hi serviran els aperitius, però atenció, perquè caldrà estar avesat a tot tipus de sorpreses. Experiències per a tots els sentits i també pel paladar. El sopar està preparat pels germans Roca i el seu celler, el millor restaurant del món. Ooh.